L'arròs és un dels símbols identitaris més importants de la comunitat valenciana, tant com a agent econòmic com en l'àmbit de la gastronomia. De fet, de les 800.000 tones d'arròs que produeix Espanya, prop de 110.000 són de procedència valenciana. El president de la Generalitat, Ximo Puig, s'ha pronunciat així durant l'obertura de la jornada International Rice Forum València, organitzada per Ava Asaja, on ha advocat per una reciprocitat real en els controls fitosanitaris que permet a l'arròs valencià i altres mercaderies agràries competir en igualtat de condicions i amb les mateixes garanties que se'ls exigeixen a productes que provenen d'altres latituds. Lo que siempre pedimos en este sector como en otros es que haya una reciprocidad real. No es posible que nuestros productos tengan unas garantías, se les exijan unas garantías que no se les exijan a otros que vengan de otras latitudes. Nosotros evidentemente defendemos el libre mercado y por tanto no estamos en contra de la competencia. Lo que sí que queremos es que se genere una reciprocidad real. En aquest sentit, el cap del Consell ha sol·licitat que la identificació del país d'origen de l'arròs siga absolutament obligatòria i ha defensat la importància de jornades com la International Rice Forum València, a la qual també ha assistit la consellera d'Agricultura en la creació de sinergies i l'aposta per la innovació.